Des de l'Ajuntament d'Albal estem compromesos amb l'atenció dels nostres veïns. Des del Servici d'Atenció Municipal d'Informació, des de l'Oficina del Consumidor, ajudant als que més ho necessiten des de l'Agència d'Ocupació Local o el Centre d'Informació Juvenil, des de les oficines municipals o a través dels nostres mitjans de comunicació. Estem compromesos més que mai amb la seguretat del nostre poble, creant una central de policia local i una nova caserna de la Guàrdia Civil dotades amb les instal·lacions i els mitjans tècnics necessaris per a assegurar el millor servici als ciutadans. Compromesos amb la cultura, amb la reforma de la nostra Casa de Cultura, fent-la una de les més modernes de la comarca. Una referència cultural que ajuda a créixer les nostres associacions de teatre i música i acosten la cultura a tots els veïns d'Albal. Se pot fer ball, música, pintura. Compromesos amb la recuperació del nostre patrimoni, recuperant part de la nostra història i posant-la al servici dels albalens. Amb l'educació, aconseguint nous centres d'ensenyament obligatori, creant l'escoleta municipal per als més xicotets i nous espais educatius. S'han fet més colatges, més parques. És el poble molt bonic, no n'hi ha res comparació d'ara a lo que era antes el poble. Des de l'Ajuntament d'Albal continuem amb la transformació del nostre poble a través de la modernització de les seues infraestructures públiques, carrers, places i avingudes que han tingut una renovació històrica i que ara són més segures i còmodes. L'Avinguda Corts Valencianes, nucli central de la població, és ara un modern bulevard comercial i de passeig. Més arbres, més lluminàries i més mobiliari urbà per a disfrutar de les principals avingudes del poble. Què m'agrada? L'avenida, aquesta plaça, tots els carrers s'han arreglat, tots. Unes infraestructures noves que ens ajuden a eliminar els problemes d'inundacions dels carrers i milloren la mobilitat en el nucli urbà i l'accés als llocs més emblemàtics del nostre poble. Estem compromesos amb un poble més transitable on podem caminar amb tranquil·litat per les noves voreres dels carrers i mitigar el problema de l'excés de trànsit de moltes poblacions. En Albal se han hecho muchas mejoras. La construcció del Parc de la Balaguera, el més gran de tot Albal, completa els més de 25 parcs públics amb els que compta el poble. Me gusta jugar en el Parque de la Balaguera. Els parcs, els jardins, el medi ambient són uns dels principals compromisos de la nostra evolució sostenible.
zones d'esplai per a tots, per als més joves i per als més majors. Un compromís amb el medi ambient. Cuidem el nostre entorn i apostem per un futur de la manera més sostenible. Albal és un poble que ha evolucionat. Seguim el nostre compromís amb l'esport, dotant Albal de més instal·lacions esportives. Millorant les que tenim i creant altres noves com el nou poliesportiu municipal amb pistes d'atletisme, futbol i pàdel en ple nucli urbà junt a la piscina municipal i el centre termal. Espais esportius que posen a l'abast dels albalencs una àmplia oferta esportiva d'oci i benestar i que completen les dotacions municipals amb què ja compta Albal. Junts, treballem pel present i el futur del nostre poble. Ajuntament d'Albal, compromesos amb tu.